Aquest 9 d'octubre commemorem la festivitat del poble valencià. Des dels Ports a la Vega Baja. Avui celebrem la nostra posada de llar com a poble, un poble amb una identitat pròpia i plural. I ho podem dir amb orgull. Orgull d'una terra diversa, treballadora i solidària que lluita cada dia per no deixar ningú enrere. A més, enguany és especial perquè celebrem 40 anys de l'aprovació del nostre Estatut d'Autonomia, 40 anys d'autogovern que ens han elevat com a subjecte polític dins d'una Espanya diversa. El nostre futur el decidim ací, dia rere dia, entre tots i totes. Avui recordem el treball conjunt de tota la societat durant tots aquests anys. Hem deixat arrere l'estigma de la comunitat que tant ens perjudicava i entre totes i tots hem revertit la imatge distorsionada que ens havia embrutat. Avui som una veu respectada. Ara, la nostra terra és sinònim de consens, diàleg i germanor. Tot i les dificultats que se'ns han posat per davant i els reptes que encara hem de superar, mirem al futur amb confiança, perquè si hem arribat fins ací, 784 anys després que el rei Jaume I entrara a València, sabem que amb trellat conquerirem, tots a una veu, tot allò que ens proposem. Feliç 9 d'octubre!